Als Estudis d'Arts i Humanitats oferim una formació àmplia i sòlida, multidisciplinària i orientada a la professió en els diferents àmbits de les humanitats. I l'alumnat estableix una sèrie d'empatia entre ells que t'ajuda, vulguis que no, el fet de que sigui virtual no vol dir que sigui una cosa desnaturalitzada. Per a la nostra llarga experiència, les humanitats no estan passades de moda. El nostre món les necessita més que mai i seran cada cop més imprescindibles. El que més vull destacar dels estudis de llengua i literatures catalanes és l'alta capacitat i l'excel·lència de tot el cos de docents. Vull dir, no podem trobar en una sola universitat presencial tot el potencial que tenim a la UOC de professors. En aquest context, cada cop és més necessària una formació humanística que capaciti els individus per respondre eficaçment i àgil al canviant món professional. El fet de treballar les coses mica en mica, anar les PACs, aquesta dependència que et crea la UOC és fantàstica. Això és el que t'omple. I ara és això, no? Que quan acabes dius, ui, necessito la UOC.